Ho acabeu d'escoltar. Demà els jugadors del Barça aniran amb les seves respectives famílies d'excursió al parc de PortAventura, que de fet, Víctor, té els divendres les portes tancades, però que obrirà expressament les seves instal·lacions a tota la comitiva barcelonista. De dilluns a divendres, PortAventura ha entrat aquell tram de temporada que ja no és temporada alta. De dilluns a divendres està tancat, cap de setmana encara obre. Sí, encara és època de Halloween. Em puc donar fe, perquè fa 2 setmanes vaig ser-hi. Però vaja, demà hi aniran només els futbolistes, això sí, acompanyat de tot l'estaf tècnic, tota la gent que envolta el primer equip i de les seves famílies. Per tant, un catxondo, l'ideòleg d'anar a PortAventura ara que toquen el tema de Halloween i, perdoneu-me, però un altre catxondo el que ha donat l'hoquei anar cap allà. T'anava a dir, Víctor, que el que t'asseguro és que no faran ni la meitat de cues que vas fer tu quan hi vas anar-hi fa un parell de cap de setmanes. Sí, però no té mèrit, no hi haurà ningú més, seran ells. No, fins i tot. Aviam, la cosa pot sonar acudit, algú s'ho prendrà com a provocació, o quin penseu que té el sentit, o forma part d'aquestes jornades lúdiques de convivència que de tant en tant li agrada a Luis Enrique organitzar amb la seva plantilla? Em quedo amb aquesta última opció. Ara bé, però clar, coincidir Halloween, PortAventura, amb tot el que ha passat aquesta setmana... Abans del que van fer el camp del Getafe, tots els faldons de la premsa del Barça, de màrqueting del Barça, dels anuncis de diaris, els anuncis de televisió, anaven amb el Halloween i el Barça. És a dir, és una simbiosi que ja venia del màrqueting del club. El dia del Palau Blaugrana de dijous passat contra el Panathinaikos ens feien passar por. O sigui, anaves amb el teu abonament per entrar al Palau i havies de passar per un lloc de tot de gent disfressada que et feia por. Com si fos el passadís del terror. Exacte. Per tant, llavors arriba la conya de Getafe, mal feta, o jo no l'hauria fet, però van fer bé de demanar disculpes. Després el rebombori és veritat que és excessiu, i això de demà sembla una conya marinera. Però està bé. Luis Enrique farà vestidor, farà grup, farà equip, farà família, i tot això a mi em sembla bé, home, que s'ho passin bé. Sí, jo crec que no és una provocació i que molt probablement ja estava previst, però a mi no em va agradar gens el de Getafe, si s'ha demanat perdó, però igualment crec que la imatge que transmets a fora no és bona. És una cosa lletja i un club que cuida tant els valors. No sé si s'hauria d'haver sigut una miqueta més contundent i ho trobo una mica desafortunat. Ara, a partir d'aquí, que facin una acció d'aquestes de convivència, i a més a Luis Enrique li funciona bé, em sembla fantàstic i que s'ho passin molt bé, i quina sort que tenen de no haver de fer cues. Sí, convivència familiar, no? Sí, amb les famílies. És cert que el vestidor del Barça està transmetent una imatge últimament d'un vestidor que fa vida molt familiar, hi ha molts nens... parelles de futbolistes que estan esperant nens... Després de Getafe, molts jugadors van celebrar conjuntament, en família... L'endemà, sí. L'endemà o el mateix dissabte a la nit, la festa de Halloween? Va ser l'endemà a casa de Busquets. Ah, va ser l'endemà a casa de Busquets. Que també hi va haver un moment que s'ho van plantejar, no? De dir, hòstia, venim d'això, però teníem previst fer una festa, per què no l'hem de fer, no? Escolta'm, si la volen fer de forma privada, si la volen fer de forma privada, però el que passa que la fan pública ells quan pengen les fotografies en els seus respectius comptes de Twitter. El que podien haver fet de cara a demà potser és convidar el Getafe, no? Sí. Per acabar d'omplir PortAventura. Home, no m'ho dic perquè, home, espai hi haurà, no? Si més no, el Víctor, no? El Víctor Rodríguez. No hauria estat malament. Flatar un xàrter, al Getafe, l'acabar l'entrenament, portar-los a PortAventura amb les famílies. És molt gran, encara que vagin amb la família i tot l'estaf. I mira que l'estaf és llarg, l'estaf del Barça, és quantiós, però clar, encara que puguin ser famílies numeroses, allà... Tindran por, potser. Una atracció per jugador, pràcticament. Jo crec que estaran massa sols. I serà una mica, fins i tot, farà por, fins i tot. Avui el capità ha sortit a parlar públicament.